Noies, això és un desastre. Així no arribem a la final. Aneu curtes, toves i desincronitzades. No pot ser. Jo plego. Bien, sal. Vale. Anunciar sí. Sí, es pot ensenyar. Ichi, ni, san, shi, go. Vale, però no tan ràpid. Vale, va. Fem una esqueta. Vale. Ichi, ni, san, shi, go. No, pillo, torna-hi. Ichi, ni, san, shi, go. Roku, nana, hashi, yu, yu. Això no pot ser. Semblen dones de Quagim i queden només 3 dies. Necessito un descans. No puc més. Noies, molt més les espatlleres, vale? Adéu. Anna, me'n vaig que m'estan esperant, adéu. Maria, què et passa? Estigue't quieta, dona.